Ara que ja coneixem les diferents parts que integren una regla, podem començar a crear-ne una. En aquest cas serà per enviar un missatge de benvinguda a l'alumne i recordar-li que ha de visualitzar el pla docent. Per tant, des de la pantalla del tauler del curs anirem a PLD. Des d'aquí afegirem una regla a la que li donarem el nom de missatge de benvinguda. Des d'aquí seleccionarem l'esdeveniment, que en aquest cas serà activitat visualitzada, tipus d'activitat URL, activitat en concret, pla docent. Pel que fa a les condicions, voldrem que qui rebi el missatge tingui sempre el rol d'estudiant, salvem. I per una altra banda, voldrem que sigui l'activitat visualitzada i que per rebre el missatge no l'ha d'haver visualitzat. Des d'aquí seleccionem l'activitat URL, pla docent, salvem. I pel que fa a l'acció serà l'enviament d'un missatge de correu electrònic. El destinatari serà l'usuari que dispara la regla i el títol del missatge serà benvinguda al curs. Per inserir el nom utilitzarem aquest enllaç d'insereix testimoni o token que substitueix a les dades actives del nostre sistema. En aquest cas anirem a posar el nom del curs i ens el posarà automàticament. Ara anirem a la caixeta del missatge i copiarem i enganxarem el text que ja tenim preparat. Per posar el nom de l'alumne farem el mateix. Anirem al token nom de l'alumne i ens el posarà. I una altra vegada el nom del curs. Marquem l'execució d'aquesta acció sols una vegada, salvem, desem i ens apareix la regla creada.